Gràcies, Lorena. I ara anem amb l'estrena mundial a Vinalesa de Vinalextas, l'última obra del grup d'Amores, grup de percussió. Els artistes valencians, sempre a l'avantguarda, comencen ara la gira internacional amb la primera parada a Bordeus. Així sona la percussió del nou espectacle Vinalextas. El so primitiu de la percussió, combinat amb l'avantguarda de la percussió contemporània, pretenem, com bé diu el seu nom, arribar a l'èxtasi sonor, fer un pas endarrere en el que és la música de percussió per a poder fer dos passos endavant amb la contemporaneïtat de la pròpia música. L'estrena al Cor de l'Horta. La pròxima parada, el Cor d'Europa. Portem sobre els escenaris ja 23 anys. La clau de mantindre's és l'immens amor que li tenim a aquesta professió. A través de les diferents sonoritats que gràcies a los dioses nos dona esta família immensa d'instruments de percussió, pues intentem comunicar els nostres sentiments. Amb els tres creatius fundadors del grup col·laboren alguns dels seus antics alumnes del Conservatori de València. El que sí que s'ha creat és com un espai per a tots els estudiants de crear un tipus de formació específica de percussió. Espectacle i avantguarda de música valenciana projectada al món. Gandia ret homenatge avui a les falleres majors del 2012 de tota la comunitat. Unes 30 falleres majors infantils han acudit al Palau Ducal i a la Casa de la Marquesa, espais emblemàtics de la ciutat. És un dia en què tornen a trobar-se les falleres majors en l'últim acte oficial després del seu regnat.